És normal aquests dies estar angoixat, no dormir bé, sentir ràbia, confusió o por? Ho és. I per això és important cuidar la nostra salut emocional. Dedica uns minuts a escoltar-te. Prepara un lloc a casa per connectar amb tu mateix. Relaxa't. Respira uns minuts de forma conscient i no paris esment als pensaments. Identifica l'emoció que sents i posa-li nom. Accepta-la i no neguis els sentiments que et genera. Són normals i, sobretot, són humans. Accepta-la, però no t'hi identifiquis. Deixa que flueixi. Observa-la des de fora i pren distància. Ajuda molt triar l'actitud que es vol tenir i repetir-nos-la cada vegada que ens sentim defallir. Per últim, cuida la teva energia. Sigues selectiu amb qui i a què la dediques.